No sé si hi ha algun dubte o alguna pregunta, si no, doncs la donaríem per aprovada. Passaríem, doncs, al punt número 2, que seria el donar compte de l'agenda institucional de càrrecs electes. Doncs no sé si hi ha algun dubte o alguna pregunta referent a l'agenda. Si no, doncs la donaríem per aprovada. Hola, Àlex. Bona tarda. Bona tarda. Hola, bona tarda. Passaríem, doncs, al punt número 3, que seria el donar compte del decret de presidència relatiu a l'aprovació de les línies fonamentals del pressupost de l'exercici 2021. Cristina, quan vulguis. Sí, aquest decret de presidència és de data de 14 del setembre i per data s'hauria d'haver donat compte en el ple del mes de novembre, però per volum de feina no vam poder passar i el donem compte en aquest ple. Al fer el càlcul de les línies fonamentals del pressupost, el que fem és una estimació de la liquidació del pressupost de l'any actual i de l'any vinent. I a l'hora de començar a elaborar el pressupost del 2021 vam tenir en compte aquestes línies fonamentals com a marc pressupostari. Les línies les aprova el president, es trameten al Ministeri d'Hisenda i se'n dona en compte al ple. Perfecte, moltíssimes gràcies, Cristina. No sé si hi ha algun dubte o alguna pregunta. Doncs passaríem al punt número 4, que seria donar compte del compliment de l'obligació del subministre d'informació MINAC sobre el cost efectiu dels serveis de correspondència a l'exercici 2019. Cristina, quan vulgui. Aquest informe és l'informe número 319/2020 d'intervenció, que és de data 26 d'octubre, l'any passat. I en ell el que informem és el cost efectiu dels serveis tant del Consell Comarcal com dels dos ens adscrits, Consorci de Recaptació i Agència, i són càlculs de l'any 2019. Els costos que calculem són els dels serveis que prestem per obligació per normativa. I per calcular-los prenem en compte la liquidació del pressupost de l'any 19 i el compte general. No prenem en compte els ingressos, perquè per normativa no els hem de tenir en compte. I les dades també s'acaben trametent al Ministeri i la finalitat de fer aquest càlcul és saber quan valen els serveis públics, amb la finalitat de saber quan ens costen i si aquest cost és raonable. Els costos, a part de trametre'ls al Ministeri, s'acaben publicant al portal de transparència del Consell Comarcal. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies, Cristina, per la teva explicació. Si no hi ha cap dubte, cap pregunta, passaríem doncs al punt número 5, que seria el donar compte de la remissió de dades corresponents a l'execució del pressupost del tercer trimestre de 2020 al Ministeri d'Hisenda i Funció Pública. Cristina, quan vulguis. Aquest informe és el número 352/2020 d'intervenció i és de data de 9 de novembre. I com cada trimestre informem de l'estabilitat pressupostària, en aquest cas el tercer trimestre de l'any passat, que a nivell de grup teníem una necessitat de finançament per import de 699.478,87 euros. Part d'aquesta necessitat de finançament, no tota, es deu a l'agència que presentava una necessitat de finançament de 749.354 euros. També s'informa del deute viu de la corporació i dels ens adscrits, que en data 30 de setembre teníem un deute viu de 2.848.000 euros i part d'aquest deute o tot es devia al Consorci de Recaptació, que tenia la pòlissa de crèdit de 2.800.000 euros. Aquesta pòlissa és la que es demana cada any per tal de fer front als bestretes dels ajuntaments i es va saldar al mes d'octubre, aquesta pòlissa ja estava saldada. I finalment informem del PMP, període mig de pagament, que a nivell global el tercer trimestre era de 13,85 dies. Recordem que el termini màxim són 30 dies. Per tant, presentàvem unes bones dades. I com la majoria de casos ho enviem al Ministeri. Perfecte, doncs moltes gràcies i bona feina, Cristina. Passaríem doncs al punt número 6, que seria l'acord relatiu a l'aprovació del repartiment del dèficit. Perdó. El Guard Manat ha dit alguna cosa?
Perdona? Xavi, has dit alguna cosa? Sí, és que he aixecat la mà, no sé si... No ho he vist. Endavant, disculpa. No, era simplement respecte al punt 5, abans de passar, una pregunta, un aclariment. En l'apartat quart, la intervenció parla de que seria convenient aquest informe. Quan parla d'aquest informe, es refereix a aquest informe que ara esteu elevant a ple o es refereix a l'informe que es passa al Ministeri o és el mateix, les dues coses? Perdona, és que se t'ha tallat i no t'he entès el que has dit. Torno, no passa res. Sí. No, feia una consulta respecte a aquest punt, Sí. que en el punt 4, des d'intervenció, es considera que l'informe és necessari i convenient, tot i que legalment no s'ha de fer. La pregunta és, aquest informe que intervencionalitza, és l'informe que ara esteu elevant al ple, que és el mateix que va al Ministeri, o són dues coses diferents? Són dues coses diferents. En principi, aquest informe no és obligatori, però nosaltres, per tema de transparència i per informació general, decidim fer-lo i en donem compte al ple. Per tant, aquest informe seria aquest que tu mateix, l'intervenció diu que seria adequat o necessari i convenient fer-lo. És aquest informe, no? Sí. D'acord. Merci, només aclarir això. Gràcies. Merci, doncs, Xavi. Moltíssim per poder aclarir el dubte aquest amb el conseller. Passaríem, doncs, ara sí, en el punt número 6, acord relatiu a l'aprovació del repartiment del dèficit generat a l'Escola Comarcal de Música pel curs 2021. Mireia, quan vulguis. Sí. Primer, es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar el criteri de repartiment del dèficit generat a l'Escola Comarcal de Música pel curs 2020-2021. El dèficit es distribuirà entre els diferents municipis del Ripollès que hi tenen alumnat matriculat, en funció de l'import deficitari total i els alumnes matriculats de cada municipi. En el cas dels municipis de fora de la comarca del Ripollès, el dèficit serà assumit pel Consell Comarcal. Segon, aprovar el quadre de repartiment provisional entre els municipis que s'indiquen a continuació, excepte pels municipis de fora de la comarca del Ripollès, el cost dels quals serà assumit pel Consell Comarcal. Tercer, regularitzar els imports indicats en el punt anterior en finalitzar el curs escolar 2021, sempre abans del dia 31 de juliol de 2021. Aquesta regularització se sotmetrà a acord del ple previ dictamen del Consell d'Alcaldes. Quart, requerir als ajuntaments afectats perquè faci l'ingrés al Consell Comarcal, com a màxim en els 2 mesos següents a la notificació de la liquidació final del dèficit. Cinquè, en el cas que el Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya concedeixi una subvenció al Consell Comarcal del Ripollès per les despeses del curs 2021, aquest procedirà a retornar aquests imports als ajuntaments. No obstant, l'import de la subvenció obtinguda anirà a finançar en primer lloc les despeses derivades del manteniment i adquisició d'instruments, les despeses derivades de l'aportació a l'Ajuntament de Ripoll per a la inversió de l'escala d'emergència de l'edifici de Ripoll, així com altres despeses indirectes derivades del funcionament d'aquest servei que assumeixi el Consell Comarcal. En el cas que la subvenció atorgada sigui superior a aquests costos, la resta d'import es repartirà entre els ajuntaments de la comarca que hagin contribuït al sosteniment de l'escola per aquest curs. Aquest repartiment es farà segons el criteri de repartiment definitiu que en resulti un cop finalitzat el curs 2021. Sisè, comunicar aquest acord a tots els municipis de la comarca. Moltes gràcies, Mireia. Passaríem la paraula a la vicepresidenta i consellera de l'àrea, senyora Mònica Sant Jaume. Bé, sí, moltes gràcies. Aquí només clarificar que el dimarts passat es va explicar aquesta proposta d'acord als alcaldes dins del marc del Consell d'Alcaldes i només explicar-los això, que l'Escola de Música Comarcal fa anys que augmentava l'alumnat, fruit d'una bona tasca. El Consell Comarcal i el Ripollès com a comarca aposta per l'Escola de Música Comarcal. Aquest any és un any difícil, ho va començar sent el mes de març, vam tancar l'exercici el mes de juny també com vam poder, però realment la situació és prou complexa i fem front a l'Escola de Música Comarcal. No podria ser de cap altra més manera. Felicitem des d'aquí a la tasca feta als docents i remarquem que l'Escola de Música Comarcal ha hagut de tancar, tractant-se com a activitat extraescolar i no equiparant-se com a conservatori de música. Per tant, en detriment de la seva activitat, els conservatoris de música sí que poden prestar servei, en canvi l'Escola de Música Comarcal no pot prestar servei. Per tant, des del mes de setembre que vam començar
amb totes les activitats extraescolars, l'Escola de Música Comarcal s'ha vist afectada igual que altres activitats extraescolars per tal de no poder donar servei. Per tant, hi ha 4 seus a nivell comarcal, a 4 municipis de la comarca. Es presta servei amb alumnes de 10 municipis de la comarca i 2 de fora de la comarca, i en aquests moments estem sobre uns 240 alumnes, quan l'any passat vam iniciar amb més de 300 alumnes. Per tant, només remarcar i agrair la voluntat dels ajuntaments en participar i en col·laborar de forma, amb aquesta forma econòmica per tal de poder donar sortida a l'Escola de Música Comarcal i d'aquesta manera creure-hi. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Mònica, per la teva explicació. Passaríem, doncs, si no hi ha paraules o preguntes, passaríem a votació. Vots a favor? Demano paciència, ja us aviso. Serien 16 vots a favor, falta l'Imma, que no li veig a la càmera, potser ell ens veu, però jo no la veig. Sí, passaríem, doncs, si de cas ara que ho comenti per xat, passaríem a abstencions. D'acord, una abstenció. Jo podia fer una reflexió només amb això. Perdó? Endavant, Amadeu. Gràcies. Com que és una activitat extraescolar, penso que, per exemple, no es podrien fer les classes de llenguatge, que són comunitàries, però classes d'instrument que són d'un alumne, la majoria, jo penso que com que és una unitat familiar només o una bombolla, jo penso que se'n podrien fer. És només una opinió, res més. El departament, si em permeteu, la normativa no ho permet, aquest és el problema. És a dir, igual que el mes d'octubre, a finals d'octubre, el 29 d'octubre, crec que va sortir el DOC, que a nivell municipal ens feien tancar tots els centres cívics i equipaments. Per tant, en tant que s'entén escola de música i no s'entén conservatori, el fet d'haver de tancar els equipaments obligava també que on es feien aquest tipus d'activitat i anar a fer una activitat domiciliària. Al final era molt complex fins que va sortir el DOC que realment prohibien les escoles de música comarcals o les escoles de música municipals que no eren enteses a nivell de conservatori, petaven totalment la seva activitat. Merci, doncs, Mònica, per la teva... Gràcies, Amadeu. Espero que hagi quedat respost, senyor Amadeu, i només fer constar que la senyora... Sí? Perdoneu, no sé què ha passat, però han anat desapareixent. No sé si ha sigut fallo de la meva connexió. Disculpeu. Hem desaparegut tots. Jo, Joaquim, no he sentit la teva intervenció des del principi. No, ho dic per ràpid. Comentava que la Imma Constants havia deixat constància per xat que el seu vot era positiu en el punt anterior. Perfecte. Però entenc que hem caigut tots, si pot entrar? Jo diria que sí. Almenys jo pensava que podia era problema meu, però em sembla que ha sigut de tothom. Sí, ens hem anat desconnectant tots. Perfecte. Avui és una mica complicat perquè funciona bastant malament. Aportar que al començament també alguns companys veig que no hi podien ser, però perquè tampoc tenien l'enllaç correcte per accedir al plenari i per tant hem arrencat el plenari sense tots,
quan era perquè teníem un enllaç diferenciat. Per tant, bueno, si a sobre la connexió fa que vagi una mica lenta, ens ho fa encara una mica més difícil. I la veritat és que el problema és que no saps mai si estàs tu sol sense connexió o és una cosa col·lectiva. No cal patir, ens posem tots una mica en la pell d'aquesta situació i l'entenem. Precisament per això la secretària en els moments de les votacions demana una mica de paciència i articulem tant el xat com properes intervencions per poder aportar o per poder sumar. Per tant, intentarem tindre present totes aquestes circumstàncies que no ens ajuden i, per tant, intentar portar-ho de la màxima forma i millor possible. Perfecte. I això, que la gent que ha arribat tard és això, que quedi reflexat que no era que arribessin tard, sinó que no estaven a l'adreça que pertocava. Una cosa, l'enllaç de la notificació sí que era el correcte, diria. No sé si, almenys jo he entrat des de l'enllaç de la notificació del decret de convocatòria. No sé si teniu algun error amb aquest enllaç. Hi ha hagut un error, disculpi. En l'últim mail que ens ha enviat amb les diferents mocions, al final de tot hi havia la convocatòria de no recordo si era del ple o de la informativa, però l'enllaç de baix ens enviava a la comissió informativa. Per això, a l'anar a recuperar l'últim mail, alguns ens hem trobat allà i quan hem vist que no hi havia prou quòrum hem deduït que ens havíem equivocat d'enllaç. És que jo he anat directe amb el decret de notificació i disculpeu perquè... Jo igual, Mireia. Vale. Doncs som-hi. Ja hem tret l'entrellat. Anem pel punt número 7, acord relatiu a l'aprovació del conveni de delegació de competències del sistema de sanejament en alta al municipi de Gombrèn. Mireia, quan vulguis. Proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar el conveni de delegació de competències del sistema de sanejament en alta del municipi de Gombrèn al Consell Comarcal del Ripollès, el contingut del qual el teniu a continuació, que és una mica llarg. El segon seria notificar l'adopció d'aquest acord a l'Ajuntament de Gombrèn, juntament amb el conveni per a la seva aprovació. Tercer, notificar a l'Agència Catalana de l'Aigua l'acord d'acceptació expressa de les competències delegades. Quart, publicar aquest conveni en el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya i al web del Registre de Convenis de Col·laboració i Cooperació de la Generalitat, que és accessible des del portal de transparència. Cinquè, publicar aquest acord al BOP de Girona, comunicar aquest acord a la intervenció i a l'àrea de territori i sostenibilitat i facultar al president o persona en qui delegui per subscriure els convenis i tots aquells documents que derivin d'aquest acord. Perfecte, moltíssimes gràcies. Passaríem, a votació. Vots a favor? Per tant, quedaria aprovat per unanimitat. El que no veig és en Joaquim Roquer. Potser el veieu ara. El veig interrompidament. D'acord, gràcies. Perfecte, passaríem al punt número 8, que seria exactament el mateix, però referenciat amb el municipi de la Ral de Sant Pau de Segúries. Si us sembla, no fem tornar a llegir la part dispositiva amb la secretària i anem a votació perquè són 4 punts similars tots. Aniríem a votació. Vots a favor del municipi de la Ral, Sant Pau de Segúries. Per tant, quedaria aprovat per unanimitat. Passaríem al punt... Disculpeu, ara qui no veig és l'Amadeu Rossell i en Sergi Albric. Jo potser els veieu vosaltres, però no, jo no els veig. És com... És que jo tampoc veig a ningú més, és que és molt raro tot això avui. Jo només et veig a tu ara, precisament. Jo diria que és un problema de la plataforma. El seu vot és positiu i ho ha fet pel xat. D'acord, gràcies. Perfecte, quedaria aprovat per unanimitat. Passaríem al punt número 10, punt número 9, exactament el mateix, però referenciat a Toses, Fornells de la Muntanya i Toses. Passaríem, a votació. Vots a favor?
Per tant, quedaria aprovat per unanimitat i passaríem, doncs, al punt número 10, que seria exactament el mateix, però referenciat en Vegeta i Rocabruna del municipi de Camprodon. Vots a favor? Merci, per tant, quedaria aprovat per unanimitat. Passaríem, doncs, ara al punt número 11, que seria l'acord relatiu a la ratificació del decret de presidència número 398-2020 de 15 de desembre relatiu a l'acceptació de l'encàrrec de gestió del Departament de Territori i Sostenibilitat a favor del Consell Comarcal del Ripollès per la gestió de la mobilitat en transport públic en determinats àmbits de baixa demanda o per atendre necessitats específiques a la comarca del Ripollès i l'aprovació del conveni regulador per l'any 2021. Mireia, com vulguis. Sí, a veure si tinc el micro, sí. En aquest cas seria ratificar, espereu-vos un moment, que és molt llarg això. Ratificar el decret de presidència del 15 de desembre pel qual el Consell de 2020, pel qual el Consell Comarcal del Ripollès accepta l'encàrrec de gestió del Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat per la gestió de mobilitat en transport públic en determinats àmbits de baixa demanda o per atendre necessitats específiques. Només explicar-vos que es tracta del conveni de transport de demanda per l'any 2021 i que es va fer a través d'un decret de presidència perquè el Departament de Territori ens demanava haver-lo aprovat i signat abans d'iniciar-se l'1 de gener de l'any 2021. Per això el que es va fer és per decret acceptar l'encàrrec de gestió formulat pel Departament a través del conveni que ens van passar, que és substancialment igual al que es va fer el 2020, i es va notificar al Departament per tal de subscriure'l. L'únic que s'ha de ratificar perquè la competència de l'encàrrec és del ple, però es va fer atenent a la imminència de la necessitat del Departament. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies, Mireia. I passaríem a la votació. Vots a favor? Per tant, quedaria aprovat per unanimitat. Sí, em falta l'Imma i en Sergi, vull dir que si diuen alguna cosa, són els dos que no veig. Sergi, jo el veig i ha aixecat la mà, Per tant, corroboro que el vot d'en Sergi és positiu. I la Imma acaba de corroborar per xat també. D'acord. Merci. Passaríem, doncs, al punt número 12, que seria l'acord relatiu a la proposta d'aprovació de les bases reguladores de la 30a edició del certamen literari infantil i juvenil Joan Triadú 2021. Mireia? Es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar inicialment les bases reguladores de la 30a edició del concurs literari infantil i juvenil Joan Triadú, segons el text que s'adjunta. Segon, disposar la publicació de les bases al butlletí oficial de la província de Girona i a l'e-tauler de la corporació per un termini de 20 dies i anunciar una referència d'aquesta publicació al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya. En cas que no es formulin al·legacions durant el període d'exposició pública, aquest acord esdevindrà definitiu sense necessitat d'adoptar-ne un altre. Tercer, facultar expressament a la presidència per l'obertura de la convocatòria dels mateixos. En aquesta convocatòria es determinarà la data i lloc d'atorgament dels premis, de conformitat amb les bases. Quart, una vegada les bases siguin aprovades definitivament, es trametran a la base de datos nacional de subvenciones. Cinquè, comunicar l'adopció d'aquest acord a l'àrea de serveis a les persones i a la intervenció als efectes oportuns. Moltes gràcies, Mireia. Passaríem, doncs, la paraula al conseller de Cultura, senyor Josep Estregués, per complementar. Bona nit. En la reunió que vam tenir amb els membres del jurat dels Premis Joan Triadú, es va parlar de les bases i objectius d'aquest projecte, que és promoure iniciatives i espais on es treballi i reflexioni sobre la cultura i la literatura. Específicament és promoure la competència escrita de les persones joves, planificar espais de treball comarcal en el marc de la literatura i la cultura, fomentar un espai de creativitat i riquesa literària i cohesionar els instituts i escoles de la comarca a partir de la cultura. En les modalitats, com els altres anys, és poesia i prosa. També es va parlar que es demanaria als mestres treballar la poesia a l'aula i desmitificar-la, ja que en els treballs sempre s'utilitzen recursos
fàcils, sobretot a primària. Llavors, un dels punts importants que hi havia aquí que es volia modificar era que en les bases d'aquesta 30a edició s'havia acordat treure la part d'incentivar les obres que parlin del Ripollès. El motiu era a petició dels membres del jurat, ja que segons el jurat això condicionava la creativitat dels participants i es trobaven que havien de donar un plus en obres que no tenien tanta qualitat com altres. Per tant, la temàtica d'enguany serà lliure. D'aquesta manera s'incentiva la creativitat i enriqueix molt més les obres dels i les participants. Això era la base. I llavors esperem que aquest any la gala, que sol ser el mes d'abril, es pugui celebrar presencialment i això voldria dir que hem fet un pas endavant i que les coses van millor. Molt bé. Moltíssimes gràcies, don Josep, per la teva aportació i per la teva explicació. Passaríem, doncs, a la votació. Vots a favor. Per tant, quedaria aprovat per unanimitat. Moltes gràcies. Passaríem, doncs, ara al punt número 13, que seria l'acord relatiu a l'adhesió del Consell Comarcal del Ripollès a l'associació Xarxa C17 i aprovació dels seus estatuts. Mireia, com vulguis. Tinc el micro obert. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar inicialment l'adhesió del Consell Comarcal del Ripollès a la xarxa C17, així com aprovar també els estatuts de l'associació, aprovats en data 20 de novembre de 2015 per l'Assemblea Constituent de l'associació xarxa C17 i que figuren en aquest acord com a annex. Segon, sotmetre aquest acord a informació pública durant 30 dies hàbils a efectes de presentació d'al·legacions o reclamacions, mitjançant la inserció d'un anunci al BOP, al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya i al tauler d'anuncis de la Corporació. De no presentar-se en cap, l'aprovació inicial esdevindrà definitiva sense necessitat de nou acord. Tercer, designar com a representant del Consell Comarcal del Ripollès a l'associació Xarxa C17 el president del Consell Comarcal del Ripollès. Quart, notificar aquest acord a l'associació Xarxa C17. Moltíssimes gràcies. Recordar que aquesta xarxa C17 això no representa cap cost pel Consell Comarcal. Recordar que també el Consell Comarcal és el primer Consell Comarcal que s'adhereix a aquesta xarxa, una xarxa que porta el nom de la carretera, però que no només tracta de la carretera C17, sinó que també de la línia de tren R3 i que, per tant, així intentem aportar i col·laborar i sumar amb aquestes infraestructures que ens arriben aquí al Ripollès. Això va ser també motiu d'un punt en el Consell d'Alcaldes i, per tant, des del Consell Comarcal hi donem suport i, precisament, en aquest punt ens hi adherim. Passaríem, a la votació. Vots a favor? Perfecte, quedaria aprovada per unanimitat i passaríem ja a formar part d'aquesta xarxa. En Sergi l'heu vist vosaltres, és l'únic que no veia, ara veia l'Imma, disculpeu. Sí. És afirmatiu. Sí, Mireia? Perfecte, moltes gràcies. Passaríem, al proper punt número 14, acord relatiu a l'aprovació de l'adhesió del Pla de Servei en matèria d'administració electrònica de la Diputació de Girona, servei de housing. Mireia, endavant. Sí. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, demanar a la Diputació de Girona la prestació dels serveis següents, servei de housing. Segon, nomenar com a responsable o responsables del servei la persona o persones següents, Lluís Toneu i Panicot, amb càrrec de tècnic d'administració electrònica. Tercer, acceptar els compromisos que implica la sol·licitud d'aquest servei. Quart, formalitzar la sol·licitud del servei a la Diputació de Girona mitjançant l'EACAT i adjuntar la sol·licitud de l'acord del ple de petició de serveis d'administració electrònica. Perfecte, moltíssimes gràcies. Si no hi ha cap dubte, cap pregunta, passaríem a votació. Vots a favor? No hi ha abstencions. Per tant, quedaria aprovat per unanimitat. Passaríem, al proper punt número 15, acord relatiu al manifest de rebuig al tancament perimetral del Ripollès.
Mireia, com vulguis. Sí, a veure. Bueno, aquí no sé si us llegir-vos una part. Aquí es tracta d'un manifest que va tenir entrada al Consell Comarcal del Ripollès el 30 de desembre, tramès per l'Agència de Desenvolupament, i llavors també es va arribar a l'acord del ple municipal de l'Ajuntament de Ripoll de data 28 de desembre en relació al rebuig, al manifest de rebuig al tancament perimetral del Ripollès. I el que es proposa al ple és adherir-nos al manifest de rebuig del tancament perimetral del Ripollès tramès per l'Agència de Desenvolupament i aprovat pel ple de l'Ajuntament de Ripoll. I segon, notificar aquest acord a l'Agència de Desenvolupament, a l'Ajuntament de Ripoll i a la resta d'ajuntaments de la comarca. Perfecte, lligat una mica amb aquest procés que estem patint aquí al Ripollès, d'aquesta moció que va ser aprovada, tal com ha dit la secretària, per l'Ajuntament de Ripoll i treballada conjuntament amb l'Agència Ripollès de Desenvolupament, passaríem a la votació d'aquest punt. Vots a favor? Per Mateu. Veig una mà aixecada, disculpeu. Senyor Bosch, quan vulgui. Sí, gràcies. Bé, només nosaltres sí que fer aquí un petit apunt. Nosaltres pensem que com a administració comarcal el que ens pertoca és donar resposta a la situació actual de forma activa, no? I pensem que això ens toca fer a través de reunions amb els sectors afectats, a través de convencions econòmiques des del mateix Consell, i que, a més, tot això no hi ha millor manera que fer-ho plegats, no? I sumant tots plegats amb un sol objectiu que per nosaltres és el Ripollès i la seva gent. No, en tot cas, no decidir sanitàriament què és el millor o no? I una mica per aquesta mateixa motivació que farem nosaltres és abstenir-nos en aquest punt. Perfecte, doncs passaríem a votació. Vots a favor? Abstencions? I no hi ha vots en contra. Moltes gràcies. Passaríem, doncs, al punt número 16. Seria acord relatiu a la moció presentada pel grup d'Esquerra Republicana de Catalunya, acord municipal pel canvi de nom del Consell d'Alcaldes i Alcaldesses del Ripollès o del Consell d'Alcaldies del Ripollès. Mireia? Tens el micro parat, Mireia. Perdó, ara sí. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, instar el Consell Comarcal del Ripollès a canviar la denominació formal d'aquest òrgan com a Consell d'Alcaldies del Ripollès i que així consti a partir d'ara en tots els documents que en facin referència. Segon, instar el Consell Comarcal a revisar, tenint en compte l'ús d'un llenguatge no sexista, el reglament orgànic comarcal. Tercer, sol·licitar al Parlament de Catalunya la revisió del llenguatge no sexista de la Llei d'Organització Comarcal de Catalunya i, en concret, el canvi de denominació als articles 12.1d i 19 del Decret Legislatiu 4 de 2003, de 4 de novembre, pel qual s'aprova el text refós de la Llei d'Organització Comarcal de Catalunya. Quart, comunicar aquest acord al Parlament de Catalunya i als ajuntaments de la comarca del Ripollès. Perfecte, senyora Chantal, ens ha demanat la paraula. Endavant. Bueno, sense voluntat d'extendre massa, sí que voldria dir que el motiu de la moció neix amb una voluntat, evidentment, de feminitzar i adaptar aquest ens que és el Consell d'Alcaldes i Alcaldesses al segle XXI. Les administracions públiques han de donar exemple en la lluita contra les violències i desigualtats de gènere i també en el llenguatge. El fet que en els seus moments s'escollís la fórmula Consell d'Alcaldes i Alcaldesses, que era la que en aquell moment s'estimava oportuna, fa que molts cops redueixi el nom, com ha fet el president fa una estona, a Consell d'Alcaldes i, per tant, deixa fora a les alcaldesses i entenem que ni nominativament en l'imaginari col·lectiu la gent pren com a Consell d'Alcaldes una sèrie de senyors, no? I no entén a les alcaldesses com a tal. Entenent, a més, que la normativa lingüística estableix que els textos de les administracions públiques han d'estar lliures d'usos discriminatoris, entre els quals hi ha els usos sexistes i androcèntrics, i que les fórmules dobles s'han d'utilitzar en última instància,
que el català és una llengua rica i que ja disposem d'una paraula com és alcaldies que ens permetria, per tant, parlar d'un llenguatge inclusiu i un llenguatge normativament correcte, entenem que és procedent el canvi. Dit això, i atesa la sorpresa que aquest grup que aquest grup comarcal va tenir la setmana passada amb la presentació de la moció que debatrem a continuació, permetin fer una sèrie de consideracions. És cert que la senyora Dolors Costa, abans de Nadal, es va posar en contacte, en aquest cas amb mi mateixa, per manifestar la voluntat de que els hi semblava molt bé la moció i que volien presentar-la de forma conjunta. També em va fer saber que, segons l'indicaven, els acords s'havien de modificar perquè jurídicament podia haver-hi algun problema. No obstant, des del nostre grup comarcal, no em faig a la idea de ser consellera comarcal, encara es veu, es va parlar i vam convenir que era una moció que havíem treballat, que ens feia molta il·lusió presentar a nosaltres i que venia avalada per diferents juristes i, per tant, sense perjudici, tal com vam comentar amb la senyora Costa el dia mateix de Reis, de que en aquest ple debatíssim sobre l'ordre dels punts que sotmetíem a votació de la moció i, en el cas de que es volgués sumar, encara millor tothom que volgués, que en parlaríem en aquest pla. I vull ressaltar, sobretot, que en tot moment les converses amb la senyora Costa van ser molt més que correctes. Per això la sorpresa és absolutament majúscula quan, de cop i volta, ens assabentem d'aquesta nova moció. Aquest grup entenem que té tot el dret a presentar i defensar la seva moció. Entenem que, en tot cas, els debats s'han de produir en aquest plenari i entenem que la voluntat política no pot ser suplantada per les discrepàncies jurídiques que hi pugui haver. Però és que, a més, no estem demanant la comissió de cap il·legalitat. El que s'està demanant és que formalment es comenci a denominar el Consell d'Alcaldes i Alcaldesses com a Consell d'Alcaldies. Mentre no es produeixi legalment el canvi, exactament igual que es va fer quan es va fer el canvi de denominació de Consell d'Alcaldes i Alcaldesses. El que no s'hauria pogut fer si tinguéssim el criteri que ens estan dient que hem d'aplicar avui, perquè també vulneraria la Llei d'Organització Comarcal de Catalunya. Per tant, no ens inventem res. En aquell moment, quan es va fer el canvi de denominació de Consell d'Alcaldes per al Consell d'Alcaldes i Alcaldesses, es va deixar en el reglament orgànic comarcal i en el reglament del Consell d'Alcaldes exactament la denominació Consell d'Alcaldes i només formalment se'n va canviar la denominació. Però és que, a més, com a mínim, els consells comarcals del Vallès Oriental, el Vallès Occidental, el Maresme, la Segarra, Solsona, el Solsonès, Garraf, el Segrià, la Cerdanya, aquests ja fan servir la denominació Consell d'Alcaldies. I el que no ens podem permetre és que el Ripollès sigui l'últim Consell comarcal en fer servir aquesta denominació, perquè representa molt més que un canvi de nom. Tota aquesta gent i el Consell comarcal del Ripollès anteriorment han vulnerat la llei? No. Simplement s'ha utilitzat la denominació a nivell extern i no normatiu. Per tot això us demano, si us plau, que no siguem més papistes que el Papa, que apliquem el sentit comú i que, si us plau, comencem a crear en l'imaginari col·lectiu que les dones poden formar part de tots els ens i comencem a denominar el Consell d'Alcaldes i Alcaldesses Consell d'Alcaldies. Gràcies. Merci, doncs. Passaria la paraula a la senyora Dolors Costa. Tens el micro parat, Dolors. Sí, no? Bé, bona nit. Doncs la Chantal ho ha explicat molt bé. Nosaltres, des del primer moment que vam rebre aquesta moció, hi vam estar totalment d'acord, com no podia ser d'una altra manera, amb el contingut hi estem totalment d'acord. Sí que em vaig posar, tal com ha explicat ella, en contacte amb ella per tal d'explicar-li que una vegada consultats els nostres serveis
jurídics, els secretaris de la Diputació de Girona, van considerar que no es podia modificar per acord de ple o, en aquest cas, per una moció presentada, el nom per dir-se Consell d'Alcaldies, ja que aniria en contra d'una llei, que és la llei d'organització comarcal. I així és com jo li vaig fer arribar amb ella fa dies, no? El que sí que li vaig comentar també, que és que el que es podria fer com a primer punt és instar el Parlament, que és l'òrgan competent que nosaltres considerem que és el que està autoritzat per fer aquest canvi de nom de lo que és ara el Consell d'Alcaldes. De totes maneres, cal tenir en compte que el reglament del Consell d'Alcaldes, quan es va aprovar el 2015, ja es va anomenar Reglament del Consell d'Alcaldes i Alcaldesses. I cert, tal com ell ha dit, és que en el text del reglament a vegades només es fa referència als alcaldes i que en el reglament orgànic comarcal que s'ha de revisar a torta d'hora, a molts llocs parla de conseller i de no consellera. Evidentment que aquestes diferències, evidentment que s'han de solventar, no? Però, com dic, ens sap greu perquè nosaltres ens haguéssim volgut sumar a la moció aquesta, no? L'únic que jo li vaig comentar amb ella si acceptaven canviar l'ordre dels acords per tal d'instar al Parlament de Catalunya, que considerem que és l'òrgan competent per canviar el nom del Consell d'Alcaldes, i sí que recordo que l'última vegada que vam parlar va ser el dia 5 de gener, quan estàvem en plena cavalcada, que el vaig trucar a la Chantal i li vaig dir no m'has dit res, digue'm alguna cosa ja sobre el que penseu fer, i ella em va comentar que els serveis jurídics del partit efectivament havien presentat aquesta moció i que ells la veien bé. No em va comentar tot això de que aquestes altres restes de consells comarcals que ho havien aprovat i que no havien tingut problemes. Potser si haguéssim xerrat una mica més profundament del tema, perquè sí que van ser 4 o 5 xerrades bastant ràpides i per correu, però potser si haguéssim parlat una mica més profundament sobre el tema i ell hagués fet arribar totes aquestes consideracions que ha explicat avui, potser sí que ens haguéssim pogut posar d'acord. Però l'última vegada que vaig parlar amb ella, com dic, va ser el dia 5 de gener i em va dir que ells presentarien aquesta moció perquè els seus serveis jurídics, els d'Esquerra Republicana, l'havien avalada i, per tant, vam quedar així, que ells fessin el que tenien que fer i nosaltres també consideraríem fer el que hem fet. Això, un cop parlat amb el nostre grup comarcal, vam considerar que el millor seria presentar la mateixa moció, però amb un canvi en l'ordre dels acords, que és el que hem fet. Com dic, repeteixo, ens hagués agradat molt compartir la moció i presentar-la d'una manera conjunta. Penso que podíem haver arribat a un acord fàcilment, però bé, les coses han anat així i nosaltres al final vam prendre la decisió de presentar la moció tal com jurídicament considerem que té d'estar presentada. Res més. Moltes gràcies, senyora Costa. De fet, jo només constatar que s'ha esmentat el Consell Comarcal de la Cerdanya i en cap cas el Consell Comarcal de la Cerdanya ha modificat cap reglament, igual que la resta de Consells Comarcals que s'ha esmentat. En tot cas, tal com ha dit la senyora Costa, estem d'acord en les formes però no en el format. Senyora Chantal? Sí, no sé si no ens hem entès bé, però crec que he dit, que aquests consells comarcals precisament havien fet un canvi formal, però no havien canviat els seus reglaments orgànics ni el reglament del Consell d'Alcaldes i Alcaldesses, com tampoc ho ha fet el Consell Comarcal en el reglament del Consell d'Alcaldes de la comarca del Ripollès. Sí que s'hi afegeix un subtítol, però en tot l'articulat de la llei no hi ha cap esment a Consell d'Alcaldes i Alcaldesses. L'articulat de la llei només parla de Consell d'Alcaldes perquè cal modificar la llei, efectivament, des del Parlament per poder fer aquestes modificacions. Jo, Dolors, certament és cert que en aquell dia poder no ens vam acabar de parlar per la premura del temps i poder sí que si haguéssim tingut més temps haguéssim pogut acabar de matitzar aquestes coses. Però de veritat que
estenc en nom del meu grup la mà, en el sentit de dir no hi ha cap problema de canviar l'ordre dels acords. El que hem de fer és això, fer el que estem fent quan estem denominant Consell d'Alcaldes i Alcaldesses, val? I fer-ho en el sentit figurat per anar creant en l'imaginari col·lectiu. No hem de canviar aquestes lleis perquè no ho hem de fer. Això ja ho farà el Parlament quan toqui, quan puguin, quan en tinguem o quan d'això. Perquè cap d'aquests consells comarcals, que això és cert que evidentment ho he mirat recentment, no ho havia mirat aquell dia, mira, perquè crec que en aquell moment, com vam comentar amb la mateixa Dolors, ens preocupava molt més el confinament que teníem en aquell moment que no precisament la moció, doncs ha set llavors. Jo m'he mirat els reglaments de tots aquests consells comarcals, efectivament, com diu el senyor Colomer, no els han modificat. Insisteixo, com nosaltres no hem modificat el reglament del Consell d'Alcaldes i Alcaldesses i el reglament orgànic comarcal, i no obstant, des de la seva creació amb la Fina del Pozo, veig que ve firmat, i posteriorment el senyor Manso l'any 2015 van avalar a través del ple i van referendar aquestes lleis. I tothom parla de Consell d'Alcaldes i Alcaldesses, essent que a dia d'avui, amb aquest criteri, tampoc seria correcte. Per tant, els emplaço amb la voluntat aquesta d'arribar a un acord, que fem aquest canvi, que ho aprovem de forma conjunta, però que el canvi no vingui només a dir no, nosaltres elevem al Parlament perquè el Parlament faci aquest canvi normatiu. Sí, però també agafem el compromís de que des d'aquest moment, en el lloc del Consell d'Alcaldes i Alcaldesses a nivell intern, perquè a més és un òrgan que és únicament consultiu, per tant, no hi hauria cap problema perquè no crea normes i no fa cap altra cosa que ens pugui portar a una il·legalitat o el que sigui, agafem el compromís de dir, a partir d'ara nosaltres li demanarem Consell d'Alcaldies com han fet tots aquests consells comarcals. Si és així, estaríem encantats de que ens sumem tots junts i l'aprovem per unanimitat. Ana Costa, tens que demanar la paraula? Sí, bé, jo penso que aquí la clau o el quid de la qüestió és que estem completament d'acord amb el contingut tots els grups i tots els consellers aquí presents. Si hi ha alguna fórmula, que ens ho pot dir la Mireia en aquest cas, de presentar avui mateix aquesta proposta conjunta amb el canvi d'acords, nosaltres encantats, votaríem a favor, evidentment. De fet, aquesta proposta ja va ser debatuda dintre la Junta de Portaveus, es va comentar en aquest sentit amb el senyor Bosch i per part de secretaria, així mateix el responsable, el representant de la CUP va donar el seu vistiplau i tal com estava a la reunió també vam quedar d'acord, però per part del grup d'Esquerra Republicana no ha arribat a aquest acord i no s'ha materialitzat amb la secretària, sinó que en l'última instància es va dir que ja es diria alguna cosa i a hores d'ara no s'ha dit res i per això el nostre grup ha entrat aquesta altra proposta. En tot cas, com que estarem d'acord amb la forma i no el format, segur que podrà ser possible i per tant podrà tirar endavant. Per tant, si us sembla, passaríem a votació d'aquest punt número 15. Perdoni un moment, només afegir una cosa. Si no pogués tirar endavant per aquest motiu, crec que a partir d'ara algú, començant per la secretaria d'aquest ens, hauria d'impugnar també el nom de Consell d'Alcaldes i Alcaldesses. En tot cas, jo no li he dit que no tiri endavant, perquè per això tenim apuntat el punt posteriorment i el Consell d'Alcaldes és vinculant i no pas només consultiu. Per tant, tal com li he dit, passaríem a votació d'aquest punt número 16. Per tant, vots a favor d'aquest punt número 16. Abstencions. El vot d'en Sergi, que jo no el veig. Disculpeu, Ha votat positivament, Abstencions.
senyor Àlex Medrano. I vots en contra. Perfecte. Em falta l'Imma i l'Enric, que tampoc l'he vist. No sé si el tinc congelat. Perfecte. Passaríem al punt número 17, acord relatiu a la moció presentada pels grups comarcals de Junts, Candidatura de Progrés, Unió de Partits Municipalistes pel canvi de nom del Consell d'Alcaldes i d'Alcaldesses del Ripollès pel Consell d'Alcaldies del Ripollès. Senyora secretària. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, sol·licitar al Parlament de Catalunya la revisió del llenguatge no sexista del decret legislatiu 4/2003 de 4 de novembre, pel qual s'aprova el text refós de la Llei d'Organització Comarcal de Catalunya i en concret de tots aquells articles que fan referència al Consell d'Alcaldes, canviant la seva denominació per Consell d'Alcaldies. Segon, un cop modificada la Llei d'Organització Comarcal, instar el Consell Comarcal del Ripollès a canviar la denominació formal d'aquest òrgan com a Consell d'Alcaldies del Ripollès i que així consti a partir d'ara en tots els documents que en facin referència. Tercer, un cop modificada la Llei d'Organització Comarcal, instar el Consell Comarcal a revisar, tenint en compte l'ús d'un llenguatge no sexista, el Reglament Orgànic Comarcal. Quart, comunicar aquests acords al Parlament de Catalunya i als ajuntaments de la comarca del Ripollès. Moltíssimes gràcies. Doncs, secretària, ja ho hem debatut abans en el punt anterior i estem perfectament d'acord amb les formes, però no amb el format, però no amb les formes. I, per tant, doncs, passaríem a votació d'aquest punt. Vots a favor? Vots en contra? Perfecte, moltíssimes gràcies. Passaríem, doncs... No he vist el d'en Joaquim Roquer, perdoneu. Ha sigut un vot en contra. Passaríem, doncs, al punt número 18. Seria donar compte de l'acord adoptat en la sessió del Consell de Govern de la Corporació d'aquesta data, 3 de novembre del 2020, relatiu a l'aprovació del pla normatiu corresponent a l'exercici 2021. Mireia, quan vulguis. Sí, es dona compte del pla normatiu per l'any 2021 amb el contingut que es detalla. Es disposa la publicació del pla normatiu que ja està publicat a la seu electrònica, al portal de transparència del Consell Comarcal del Ripollès. Tercer, es comunica aquest acord als caps de les diferents àrees del Consell Comarcal del Ripollès per al seu coneixement i al tècnic d'administració electrònica als efectes de la publicació o del pla normatiu aprovat a la seu electrònica, al portal de transparència del Consell Comarcal del Ripollès. I quart, donar compte d'aquest acord al ple de la corporació. Perfecte. No sé si hi ha algun dubte o alguna pregunta. Si no, passaríem al punt número 19, que seria donar compte del decret de presidència relatiu al calendari de reunions dels òrgans col·legiats del Consell Comarcal del Ripollès per l'any 2021. Mireia? Sí, es dona compte del calendari de reunions per l'any 2021 en quan, com vaig comentar, a comissió informativa i a Consell d'Alcaldes, on també se'n va donar compte, el canvi més rellevant a efectes del ple és que no se celebraria el segon, al maig, diguéssim, no se celebraria el segon dimarts, com se sol fer, el segon i el tercer, sinó que passaria el tercer i el quart, ja que l'11 i el 12 de maig és festa municipal a Ripoll. Igualment se us convocarà amb l'antelació que diu la llei. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies, Mireia. Passaríem doncs al punt número 20, donar compte del decret de presidència de la modificació de la clàusula 8ª del conveni tipus encàrrec de gestió entre els ajuntaments i entitats de la comarca que han sol·licitat o sol·licitin la prestació de serveis de confecció de nòmines, assessorament laboral i el Consell Comarcal del Ripollès, proposada per l'Ajuntament de Pardines. Mireia? Aquest és un donar compte d'un canvi que ja s'ha produït amb dos altres ajuntaments de la comarca.
com ha estat Ogassa i Sant Pau de Segúries, i es modifica la clàusula 8 i ja és donar-ne compte. Perfecte, doncs moltes gràcies. Passaríem doncs al punt número 21, que seria donar compte del decret de presidència relatiu a la sol·licitud de subvenció destinada a la renovació de la contractació del referent d'ocupació juvenil 2020. Mireia? És donar compte d'aquest decret en el qual es concorre a la subvenció per a la contractació del referent d'ocupació juvenil del 2020. I així es pot prorrogar el referent, que és el que ja s'ha fet, fins al 30 de desembre de 2021. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies. I passaríem al punt número 22, mocions d'urgència. Hi ha una moció d'urgència, per tant hauríem de votar l'urgència. Vots a favor? Perfecte, quedaria aprovada per unanimitat. I passaríem... N'he vist l'Anna Vila. No sé si ha aixecat la mà. No sé si... A mi m'ha semblat veure... Se m'ha congelat. Ha estat un moment que estava congelat. Estem al punt 22. Perdoneu que m'estic perduda ara. Sí, Anna, estàvem votant la urgència de la moció presentada. Ah, vale. Per tant, entenem que és el vot positiu. Merci. Doncs passaríem a la moció, acord relatiu de la moció dels grups comarcals, candidatura de Progrés, Junts i Unió de Partits Municipalistes per reclamar al Govern de la Generalitat l'increment de les ajudes dels sectors de restauració i el comerç del municipi i de la comarca. Mireia? Sí. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, manifestar que si bé les ajudes posades en marxa pel Govern de la Generalitat al sector de la restauració són un pas endavant, són insuficients i cal seguir treballant per ajudar els sectors afectats per aquesta crisi. Cal garantir que aquestes siguin ajudes immediates, a fons perdut i directament vinculades a poder pagar lloguer de locals i sous de personal contractat, a fi i efecte d'evitar tancaments de negocis i empreses relacionades amb aquest sector. Segon, reiterar que les compensacions anunciades han oblidat altres sectors econòmics igualment damnificats. És el cas del sector primari i els productors agroalimentaris, els transportistes, les empreses distribuïdores d'aliments, les empreses de comunicació, les activitats culturals, els allotjaments per a animals domèstics o empreses de manteniment i instal·lacions, entre d'altres. Tercer, demanar al Govern de la Generalitat que intensifiqui el treball de coordinació per consensuar les mesures amb els sectors afectats davant la necessitat de mesures extraordinàries per fer front a la crisi sanitària que patim i poder garantir d'aquesta manera una correcta, efectiva i proporcionada aplicació de les mateixes. Quart, comunicar l'aprovació d'aquesta moció al Govern de la Generalitat de Catalunya, al Parlament de Catalunya, als partits polítics amb representació al Parlament, als ajuntaments del Ripollès, a les associacions empresarials i sindicals i a les associacions municipalistes. Merci, doncs Mireia. Passaria la paraula al vicepresident, el senyor Enric Pérez. Sí, bé, una mica la motivació presentar aquesta moció. De fet, jo vaig estar a les comissions informatives portaveus també. Bueno, era una mica manifestar un descontent i gairebé, jo diria, una certa indignació pel menysteniment que s'ha tingut amb l'administració local al llarg de tot aquests fets o aquest anunci de confinament comarcal i també amb el repartiment o l'anunci i proposta de repartiment d'aquestes compensacions. Per una part, creiem que no és admissible prendre una determinació amb l'impacte econòmic que té pel nostre territori sense haver comptat mínimament, almenys amb l'opinió del president del Consell Comarcal i dels alcaldes, i el fet després de les reunions que s'han anat succeint, és veritat que unes reunions una mica sobre fets consumats, sobre com el volum de les ajudes que hi hauria, sobre com anirien repartides, i el fet de no comptar amb el món local, creiem que això genera ineficiències i de fet ha generat unes certes desproporcionalitats a l'hora de repartir les mateixes quantitats econòmiques
posant el mateix sac negocis, que a vegades el volum de facturació o de llocs de treball que generen doncs són molt diferents, no? I per un negoci doncs, les propostes que s'han fet seran molt pocs diners, per d'altres doncs, segurament seran més que suficients. Per una part això, per altra banda doncs, també denunciar que hi ha hagut molts sectors que han rebut un impacte també molt significatiu i que no rebran cap mena d'ajuda. I com dic, una mica sí que demanar que hi hagi una mica de sensibilitat, coordinació en pro de poder coordinar, ser més equitatius i repartir millor aquestes compensacions que, si bé doncs, són un bon punt de partida, creiem que són completament insuficients. Les valoracions dels diferents sectors econòmics així ho manifesten i bé, hauria de ser doncs, una primera solució, una primera aportació, però que ha de venir, creiem, doncs, complementada en accions en un futur immediat per pal·liar doncs, els efectes d'aquest impacte econòmic que ha tingut el confinament en època de Nadal a la nostra comarca. Sí que és veritat que no només a la Generalitat, segurament ens haurem de plantejar veure si també pot haver-hi alguna bonificació d'impostos que segurament no depenguin de la Generalitat i en el futur també haurem de veure doncs, a nivell sanitari com ho treballem, perquè el que no pot ser és que també molt d'aquesta decisió és per una manca de servei o de professionals o d'infraestructures sanitàries que poguessin garantir l'atenció a les persones si les dades encara empitjoraven. Bé, una mica és aquesta voluntat, en aquest cas doncs, sí que hi ha hagut grups comarcals que s'hi han sumat, d'altres doncs, que no ho han considerat oportú, però sí que la voluntat és aquesta, de denunciar i manifestar aquest descontentament pel menysteniment de l'administració local en tot aquest episodi del confinament comarcal en època de Nadal i, per altra banda, doncs, sí que demanar un cert suport complementari perquè, com veiem, respecte a les dades que s'estan manifestant des de les diferents organitzacions empresarials són completament insuficients. Merci, doncs, Enric. Veig que ha demanat la paraula el senyor Sergi Aubric. Sí, bé, bona nit. Em podeu confirmar si em sentiu bé? Perquè tinc problemes de connexió i així asseguro que em sentiu. Perfecte, doncs gràcies. Bé, primer, deixeu-me fer una mica una reflexió. De vegades jo crec que també, com a representants polítics de la comarca, de vegades hem de ser curosos amb declaracions, intervencions que es fan, perquè jo crec que en tot moment hem de tenir clar que la visió del que està passant al món i a la comarca. Vull dir que al final hi ha un enemic comú, un enemic comú que es diu Covid-19 i que és el responsable d'aquesta situació i que moltes vegades sembla que ens oblidem que aquest és el responsable que es prenguin decisions que a vegades poden ser molt més encertades i que tenen, evidentment, efectes secundaris. És veritat que a l'època de Nadal es va produir un tancament obligatori a la comarca perquè la comarca tenia unes dades sanitàries que estaven a nivells estratosfèrics i que, per tant, van obligar a prendre una decisió que, com dic, segurament podia haver estat més encertada o menys encertada, però era un tema sanitari. Per tant, era allò de posar preu a la vida que o ens confinaven segurament o les dades haguessin sigut molt i molt pitjors i així ho van constatar durant les llargues setmanes de Nadal, on van anar incrementant els contagis, el risc de rebrot i, per tant, vol dir que es posava en perill les vides dels ripollesos o les ripolleses. Per tant, aquella era la situació d'on estava. El govern va prendre la decisió, per tant, el Procicat va prendre una decisió a nivell sanitària i si la comarca es tancava el dia 23 de desembre, al cap de 3-4 dies màxim, s'anunciava un primer paquet d'ajudes i, evidentment, aquestes ajudes feien front a una primera, una primera embestida, perquè en tot moment es va dir que era necessari que hi hagués una segona tongada d'ajudes perquè no serien suficients per fer front a les necessitats del sector. I, de fet, d'aquesta moció que vostès presenten, en comprem i estem d'acord amb la major part de l'exposició que ha fet el conseller Pérez. És evident que les ajudes són insuficients i, per tant, hem de coordinar-nos amb els sectors afectats
per veure quines són les despeses i quines són les mancances econòmiques que han tingut producte d'aquest tancament i, si podem, també de la pandèmia, evidentment, perquè una comarca que econòmicament ho passa malament, com el Ripollès, que ens tanquin en el pitjor moment que és. Senyor Bric, ara li hem perdut la veu, almenys jo, No sé si ens sent, si vol desconnectar i tornar a connectar per provar-ho. Esperem una mica a veure si es pot reincorporar. Bé, sembla que no... Al cas, ens demana un segon que ho intenta. Sí, perfecte. Senyor Bosch, li sembla que seguim o esperem si el senyor Bric es torna a connectar? Li acabem de reenviar l'enllaç ara mateix. Donin 30 segons i si no s'acabo la nostra exposició de motius que de fet teníem compartida prèviament, per tant. Perfecte. Sí, senyor Bosch, si li sembla... Sí. Miri, ha sentit-ho i veig que acaba d'accedir. Senyor Bric? La càmera parada, Sergi. No el sentim, Almenys el veiem, però no el sentim. No el sentim, senyor Bric. La imatge es veu bé, però la veu no. Si li sembla, si vol seguir vostè i després si es pot reincorporar en el que el senyor Bric. Sí, sense problema. De fet, en tot cas, aniré potser un punt més al gra, en tot cas el que ens agradaria poder comentar, després de la part que el company del Bric ja havia exposat. Com bé deia, al final entenem que la motivació de la moció la compartim. Sí que és cert que, sobretot en el primer acord, es parla de la compensació del salari dels treballadors i dels lloguers.
hi estem molt d'acord, sí que és veritat que aquí en tot cas sabem que també hi ha la resposta de que hi ha una llei que aquells locals, no vull equivocar-me exactament, però que per forçosament estan tancats, els propietaris es veuen obligats a la reducció del cost d'aquests i que en tot cas el cost dels treballadors, també per aquells locals que estan tancats, s'haurien de derivar a través del CEPE. Tot i que aquest molts cops no funciona bé, que lamentem des d'aquí també. Dit això, però que en tot cas no seria un impediment perquè ja estiguéssim d'acord, sí que és una puntualització de l'acord. El que sí que trobem a faltar i que pensem que per totes seria indispensable és que tota aquesta crida no ens quedem només en el Consell, a la Generalitat, sinó que ho elevem i de forma important, que pensem que aquí també és el màxim responsable a l'hora de donar resposta a nivell econòmic, perquè de fet és qui cobra en major part tots els impostos, és l'Estat. I per tant no entenem com aquí no hi apareix l'Estat, com també ens ha fet arribar aquesta demanda i aquesta resposta. I com no, siguem ambiciosos i també hi posem Europa, sens falta. Però sí que a l'Estat pensem que no pot no ser-hi. Per tant, posem sobre la taula que plantegin el fet d'incorporar també fer aquesta reclamació a l'estat espanyol i si fos així el nostre vot seria positiu. Perfecte, doncs moltes gràcies. Entenem que no hi ha cap problema en incorporar aquesta petició. De fet, paraules del mateix vicepresident, senyor Pérez, els diners que arribin a aquesta comarca serien benvinguts d'on siguin i, per tant, no ens cansarem de picar les portes que faci falta. Inclús ell afegia més si convenia a la Comunitat Europea també a fer aquesta petició i, per tant, evidentment, sempre hi serem. Aquí només de les declaracions o del que comentava el senyor Bric a la primera part, jo només lamentar aquestes decisions que han sigut titllades o que el propi responsable, el màxim responsable tècnic de salut, el senyor Argimon, va argumentar que no s'havia fet el tancament en la millor situació ni en el millor moment i per tant, les formes no havien estat les correctes. Això ens ha comportat a tots i totes aquesta comarca unes pèrdues. També estem molt d'acord amb la que si això ha sigut una primera part d'ajudes, hem de treballar tots conjuntament perquè arribi aquesta segona part d'ajudes i, per tant, evidentment, nosaltres hi farem tot el que puguem i posarem el que faci falta, comptem també amb la seva ajuda i, evidentment, amb aquesta línia una mica a veure si poden tindre en consideració aquestes reunions que hem fet amb diferents, juntament amb les alcaldies d'aquesta comarca i els màxims representants de govern, que es tingui en compte una mica la singularitat d'aquesta nostra comarca i que d'alguna manera poguéssim arribar a obtindre aquest, a hores d'ara, demanat confinament comarcal que ja va ser una tònica en la qual la setmana passada es van ajuntar més de 6 consells comarcals del Consell General d'Aran demanant aquest confinament que passi a ser comarcal, a la qual també hi havia al voltant de 160 alcaldies també i evidentment aquest dijous es replicarà un altre cop aquesta reunió en la qual s'hi sumen bastants més consells comarcals i bastantes més alcaldies. D'alguna manera això podria representar, diguem-ne, que avui, per exemple, amb aquesta setmana blanca que hi ha de les escoles, que aquests alumnes poguessin anar a efectuar aquestes activitats en les estacions d'esquí que tenim aquí a la comarca. No només això, sinó a nivell de negocis. Hi he posat, per exemple, moltes vegades el municipi de Setcases, amb la quantitat d'hotels i establiments que té i que, per tant, jo crec que aquest confinament a nivell comarcal aniria molt bé perquè tots ells poguessin tirar endavant i poguessin subsistir d'alguna manera, ja que el que menys desitja el sector
doncs, és aquestes ajudes, sinó que el que estan parlant és de compensacions pels danys i els efectes que els ha causat aquesta situació. I, per tant, m'alegra que puguem treballar tots de forma conjunta per intentar minimitzar aquesta part i intentar que arribin més compensacions aquí a la nostra comarca per tots els afectats per aquesta situació. Senyor Bosch, que demana la paraula. Sí, no, ràpidament. Evidentment, nosaltres també veiem que el confinament comarcal és una cosa que a nivell de tots els ciutadans de la comarca ens agradaria poder disfrutar. A vegades el que penso, i és que repetim, hem de valorar totes les dades i que aquest s'ha de poder demanar en un moment en el qual les dades ens acompanyin. Per tant, perquè si no, altre cop estaríem fent un joc que si més nosaltres no volem entrar, que és el que segurament exposava més el company Albric, de posar en valor que és més important, si la salut o l'economia, que les dues coses ho són molt al nostre entendre. Ja està. I d'aquest treball conjunt, sí, senyor Colomer, ja sap que ens agradaria molt treballar conjuntament per donar resposta a la situació de la Covid. He dit de forma reiterada i aprofito per tornar a dir que des de l'inici de tot això, des del març, nosaltres ho volem. En tot cas, aquí aprovem una moció conjunta, perquè treballar conjuntament, diguem que vostès no han volgut encara. Per tant, no digui que està molt content per treballar conjuntament. El que fem és que tots aprovem aquesta moció i, per tant, està molt bé que ho puguem fer, però d'això ha sigut un treball conjunt. El que nosaltres entrem com a treball, que queda molt gros. Moltes gràcies, senyor Bosch. Ens emplaçarem un altre cop, com va ser aquesta setmana, la propera setmana, a fer aquesta reunió amb portaveus per intentar, amb aquesta línia, poder treballar i poder consensuar les coses. Passaríem, a la votació d'aquesta moció. El Marc, perdoneu una cosa, però no sé si heu vist que el Marc Medrano té la mà aixecada, que no sé si no vol parlar. Perdona, Àlex, no ho havia vist, disculpa. Ai, perdona, Àlex, Marc. Endavant. Merci. Nosaltres, des del meu grup, també volíem dir que la moció no la fem conjunta, bàsicament perquè des de la CUP també considerem que aniríem una mica més enllà. Per exemple, considerem que des de fa molts anys ens han desmantellat el sistema sanitari. Tenim un sistema sanitari aquí a la comarca imprescindible i que tenim molt pocs recursos i també hauríem d'anar a enfocar aquesta moció una mica més cap enllà també. Evidentment, per això, la responsabilitat també considerem que s'ha d'aprovar i amb això sí que sumarem i no ficarem pals a les rodes, però simplement exposar que no la fem perquè des del nostre grup també la faríem una mica més extensa i aniríem uns passos més enllà. I també m'agradaria dir que també seria convenient que serveixi com una crítica, perquè la gestió que s'ha fet amb el confinament i amb les mesures no ha sigut la correcta, per tant no hem de ser gens indulgents amb aquest aspecte. No s'han escoltat les administracions ni comarcals ni locals, ni s'ha consultat els ajuntaments. S'ha decidit tot d'una manera supercentralista des d'un despatx i aquesta no és la manera que ens agradaria treballar. No estem gens contents ni amb les mesures que ens proposen ni amb la manera de gestionar-la i ens ha de servir perquè ens escoltin que la gent del Ripollès no estem contenta per alçar la veu a aquesta crítica que tenim i crec que és conjunta per part de tothom. I aquí no va ni de partits, ni de colors, ni d'esquerres, ni de dretes, sinó que va al benestar de tothom i aquesta situació ni aquesta gestió ens està beneficiant a ningú. Per tant, crec que hauríem d'anar tots a la una en aquest aspecte i, per tant, aquí sí que votarem a favor, tenint en compte que el nostre punt de vista és molt crític i que va en aquesta direcció. Perfecte. El senyor Albric em sembla que també havia demanat la paraula. Sí, bé, gràcies. És perquè, com que m'havia quedat a mig fer, que ja em consta que en Roger ja ho ha defensat bé, bàsicament això, puntualitzar aquest punt de quan parlem d'unitat, que realment ens la creiem i quan haguem de reclamar ajudes, compensacions i estar al costat del sector, doncs que no només ho fem amb la boca petita, sinó que ho fem i ens ho creiem. De fet, jo crec que vam començar les vacances de Nadal amb aquesta mostra d'unitat, que de fet a instàncies del grup d'Esquerra
vam fer aquella crida a la responsabilitat, que evidentment es va acabar trencant tot en el moment que va petar la pandèmia o aquell el brot al Ripollès, però que vam començar molt bé les vacances de Nadal fent una roda de premsa conjunta a tots els grups comarcals, doncs, demanant responsabilitat a tothom perquè les dades no incrementessin. Per tant, aquell exemple d'unitat és el que hem de mantenir i és el que hem d'anar defensant conjuntament enfront de totes les administracions per intentar reivindicar tots els recursos que facin falta per la nostra comarca. I bàsicament ja és el que heu anat dient, però és el que també volia puntualitzar, ja que se m'ha tallat la connexió. Perfecte. I passaria la paraula al senyor Enric Pérez per acabar de complementar. Sí, només, si els hi sembla, primer apuntar això, que en cap cas es qüestiona la decisió que es va prendre, perquè, com bé apuntava el senyor Bric, és un tema sanitari i està clar que la vida està per davant i la salut de les persones està per davant de qualsevol motiu econòmic. En el punt 3 hi podríem afegir demanar al govern de la Generalitat i al govern de l'Estat, a través de la subdelegació del govern, que intensifiqui el treball de coordinació per consensuar les mesures. Afegir-hi una mica això, que també el govern de l'Estat mirem d'implicar-lo en aquesta situació específica que hem tingut al Ripollès i veure si podem aconseguir alguna cosa també. També, perdoneu... Gràcies, senyor Pérez. I veig que havia demanat la paraula la secretària, senyora Mireia. No, justament és perquè creia que anaves a passar a votació i era per una mica per consensuar el que volien afegir a nivell d'Europa, que just ara ho ha dit, em sembla, ho ha dit correctament l'Enric, si no corregiu els altres grups. Crec que també en el quart, llavors, el que hauríem d'afegir és que s'ha de comunicar a l'Estat, si voleu, a través de la subdelegació, com deia ell. Només era perquè quan procedim a la votació, doncs que si ho votem amb aquesta esmena que ha introduït ara Esquerra, com comentava en Roger, doncs que entenc que ho votarem amb això, que la tinguem tots consensuada i, si voleu, us ho torno a llegir abans de votar el que seria el resolutiu. Perfecte, ho hem entès bé, Mireia. Entendríem a la part que ha afegit el senyor Pérez, instar també a l'Estat a través de la subdelegació del govern. I, per tant, el vot seria incloent aquest redactat. Passaríem ara a la votació. Vots a favor? Per tant, l'únic que no veig ara és l'Imma, la resta us he vist a tots. La senyora Constant suposo que ara per xat ho comentarà, però en principi quedaria aprovada per unanimitat. Passaríem ara en el següent punt número 23, que seria el donar compte dels decrets de presidència del número 295 al 384 de 2020. No sé si hi ha algun dubte o alguna pregunta. Estaríem al punt número 24, que seria donar compte de les resolucions de gerència de la número 334 a la 399 del 2020. I passaríem al punt número 25, que seria donar compte de les actes de consells de govern números 21, 22, 23 i 24, corresponents a les sessions ordinàries celebrades els dies 3, 17 de novembre i 1 i 15 de desembre de 2020. Si no hi ha cap més pregunta, passaríem a l'últim punt número 26, que seria el punt de pregs i preguntes. Si hi ha algun preg o alguna pregunta. El senyor Joaquim Roquer, gràcies per la paraula. Sí, em sentiu? Em sentiu bé tots? Totes? Sí. Jo volia fer un comentari. Abans de fer el comentari que volia dir que avui he sentit una mica, i això va per tots els consellers i conselleres, una mica de vergonya de ser del Consell Comarcal, perquè he vist que de vegades l'important no és qui presenta les mocions, és el contingut de les mocions. Penso que tots els grups cal que siguem més generosos uns amb els altres, perquè aquí hi ha persones molt valuoses entre tots
i entre totes, i que el tema, per exemple, aquest de les alcaldies, hem votat en contra de la segona moció, precisament perquè s'ha presentat la segona moció. Simplement volia dir això, que hem de ser més generosos amb qui té la iniciativa, amb les coses, no? I que si ens volem sumar, doncs sumem-nos d'acord i sincerament. I això, doncs, repetidament de vegades passa, no? Un grup porta una moció, l'altre presenta una moció semblant. Jo crec que és important que siguem generosos amb tots nosaltres i més en aquests moments que cal que la comarca estigui més unida que mai. I nosaltres som l'exemple d'això, perquè representem els ciutadans. Simplement volia dir això. I després volia fer referència al tema dels decrets. S'ha parlat del ROC, del Reglament Orgànic del Consell Comarcal. Però és que aquest reglament, a part que només parla de consellers i alcaldes, que no parla d'alcaldesses ni conselleres, hi ha un punt d'aquest reglament que diu que totes les coses que es porten a ple del Consell Comarcal han d'estar a disposició dels consellers, tota la documentació. I això no passa. Vull dir, hi ha 3 punts que només hi ha una relació, que són els decrets de presidència, a les resolucions de gerència i les actes del Consell de Govern. Aquesta setmana hem tingut molts problemes per accedir al gestor d'expedients. Això ho sap la secretària. El gestor d'expedients ahir no anava i quan entres només hi ha una relació dels decrets signats, però amb el títol cap conseller ni consellera, i això no parlo dels consellers de l'oposició, parlo de tots els consellers, es pot fer una idea del que és cadascun d'aquests decrets. Simplement volia mostrar aquesta inconformitat perquè és feina també nostra, dels consellers, poder accedir a aquesta informació i no tenir-la que anar-la demanant decret a decret. Vull dir, és normal, és la nostra feina com a vigilants de l'acció de govern. Simplement volia dir estic segur que és un tema que ni ha set volent ni ha set de manera intencionada, però que a mi, personalment, i sé que a altres consellers ens agrada poder llegir aquesta documentació perquè ens fem una mica una idea de quin és el funcionament del dia a dia del Consell i perquè moltes vegades podem fer propostes constructives a partir de coses que passen. D'acord? Simplement volia dir això. Res més. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Roquer. No sé si la secretària vol contestar amb la part aquesta dels gestors d'expedients. Bueno, sí, sé que ahir va haver-hi un problema amb el gestor d'expedients. Sembla que a la tarda, des del grup que ens fa les actualitzacions, van fer una modificació al servidor i justament ahir a la tarda no s'hi va poder entrar. Quan em va enviar el correu ahir a la nit el senyor Joaquim Roquer, de seguida ho vaig traslladar i aquest matí hem treballat i veient que al matí ho havien solucionat però no hi havia una continuïtat o es penjava, hem decidit al final enviar-vos també totes les propostes sense perjudici que si voleu consultar qualsevol expedient ho podeu fer. En aquest sentit no hi ha cap inconvenient. Moltes gràcies. I senyor Roquer, no sé si comentar també que potser vostè no era aleshores conseller, però recordar que es va habilitar un ordinador en aquesta casa perquè qualsevol conseller o consellera pugui vindre i consultar directament tots els expedients i consultar tota la documentació que faci falta. Sí, però ja no em refereixo als problemes tècnics puntuals que pot haver-hi hagut, perquè això s'entén perfectament. És el fet que jo des que soc conseller és veritat que suposo que tant la Chantal com jo segurament celebrarem el dia que puguem fer un ple presencial perquè em sembla que som els únics consellers que no hem fet un ple presencial, no? Però des que soc conseller no he pogut accedir mai als decrets, a aquests punts de donar compte. No es poden donar compte de decrets dels quals nosaltres no els podem llegir. Com a mínim, no em refereixo a l'expedient del decret, em refereixo al decret concret del que diu el decret, no el títol del decret. Això és una cosa que
que des que jo soc conseller no s'ha pogut accedir mai. Sí, la manera d'accedir és venir a mirar un ordinador, doncs, està bé que ho sapiguem, que ho puguem veure, però jo crec que seria molt més pràctic veure-ho a través de l'eina, de la mateixa manera que en el meu ajuntament es pot fer, no? O amb els altres ajuntaments de la comarca. Simplement volia fer aquesta puntualització. Merci, doncs, senyor Roquer. De fet, només comentar que m'anoten que fa 4 dies l'Ajuntament de Cambrils els hi van entrar i que també per un tema de seguretat de l'expedient de gestors fa que no sigui accessible, però evidentment serem transparents en tota la documentació i tota la informació que es necessiti. Només faltaria. Senyora secretària, veig que demana la paraula. Jo crec que aquesta petició també la va fer el senyor Joaquim Roquer i li va contestar la persona, el tècnic d'administració electrònica, que evidentment amb la relació nominal poden demanar qualsevol decret i els hi traslladarem. El que no podem, ja li vam contestar, em sembla, en aquest sentit, és donar accés a l'expedient complet. Mirarem, el que podem intentar fer és fer una relació dels decrets i adjuntar-la d'una altra manera. Ho intentarem fer així, a veure si no és a través del gestor, que el gestor no ens ho permet, que té moltes mancances, ja ho heu vist i em sembla que tots ho sabem i ho patim, intentar fer-ho nosaltres manualment, una relació de tots els decrets perquè els pugueu veure. Llavors, l'únic que haurem de tenir cura, per exemple, si hi ha temes de protecció de dades, que evidentment les haurem d'anonimitzar, però ho podem intentar fer-ho. Ho plantejaré demà al tècnic, a veure si hi ha alguna forma de llistar-los de forma correlativa. El que no podem fer, i això ja li vam donar contesta, és l'accés el que no podem fer és com fem amb els expedients del ple, que veuen complet l'expedient. Això sí que no ho podem fer, però el decret podem intentar això, si no ho fa el gestor, manualment tirar-los nosaltres una darrere l'altra. I en tot cas, si demana l'accés, que no l'ha demanat, vull dir que no l'ha demanat ningú, ni el seu grup ni cap altre, els hi podem donar sense, no tenim, almenys des de secretaria, a la part tècnica no tenim res a ocultar, vull dir que no tenim cap inconvenient. No, vull recalcar que no tinc... que la petició no és d'accedir als expedients dels decrets, només el decret, que quedi clar, no demano res més, només el decret. Sí, ja ho he entès. I això deia d'intentar... Automàticament no t'ho fa el gestor, si ho hauríem de fer en tot cas manualment nosaltres. D'acord. Perfecte. Doncs moltíssimes gràcies. Si hi ha cap més pregunta, doncs donaríem per acabar aquest ple de Consell Comarcal. Moltíssimes gràcies a tots i totes. Ens veiem a la propera.